Saludem ja per arrencar avui el programa en Xavi Vila. Què tal, Xavi? Gràcies per acompanyar-nos avui al programa. Podríem dir que ets el cap de projectes residencials de Sud o una de les persones que coordina... Sí, de coordinació, sobretot més de totes les entrades de tema residencial, des del departament comercial, però que és on comença tot. A partir d'aquí, depèn de quins projectes siguin, es deriva a un agent o es deriva a un altre. La seu de Sud Renovables, recordem-ho, està allà... La seu de Sud Renovables ara mateix està a Avinyó, a 10 minuts de Manresa, i bé, treballem per tot Catalunya, de totes maneres, vull dir que encara que estigui... Sou molt potents en temes de, per dir-ho així, empresa, però també és veritat que la part residencial està cada cop despertant més l'interès de la gent. Clar, Sud Renovables fa 17 anys que va començar, llavors, clar, bàsicament, fa 17 anys era impensable, ja només pels preus del que eren els panells, del que eren tots els equips. Era un luxe, com el mòbil en els anys 90. Exacte, era molt desproporcionat, és a dir, una família, era molt car posar-se fotovoltaica. I llavors va començar en tema industrial, que és tots aquests anys, i que som realment un referent a nivell industrial de moltes empreses de... Ens heu portat unes imatges que jo crec que mostren bastant els diferents passos que es donen quan hi ha l'interès d'un client per part d'aquesta instal·lació. Exacte. En aquest cas, aquí ja veiem com estan fent la instal·lació, és a dir, quan ja l'instal·lador va directament a casa del client, però abans hi ha molts passos que és interessant que se sàpiguen, com per exemple des del moment que un client es posa en contacte amb nosaltres, què és el que nosaltres necessitem per poder saber de què es tracta. És a dir, es demana una factura de llum per saber els quilowatts-hora anual que aquest client consumeix, és a dir, no es demanen els diners que gasta, perquè cada comercialitzadora pot tenir un pla o un altre, o pot tenir algun tipus de bonus social. Per arribar a aquestes imatges, primer hi ha hagut una feina a la taula, és a dir, a les oficines. Clar. Crec que també teníem imatges, no sé si han passat en el principi mentre s'estava introduint, però el fet és que primer va a l'estudi de Planell, no? Clar, és a dir, primer hi ha tota una feina comercial de saber tot el tema de quines necessitats té aquest client. Jo crec que això és molt important, perquè més que un comercial, m'agrada parlar més d'un assessor, en aquest cas. Per què? Doncs perquè s'ha de fer molta pedagogia encara, perquè hi ha molta gent que es vol posar fotovoltaica però encara no té clar quins consums, algú li diu que pot cobrir el 100% dels seus consums. Llavors aquí es tracta d'una miqueta aquests assessors comercials explicar i amb tota la informació que nosaltres tenim poder fer un dimensionament de la instal·lació que li pertocaria. No es tracta, almenys en el nostre cas, som molt transparents. Jo no vull vendre més panells millor. Nosaltres volem fer bones instal·lacions. I en aquest cas... Eficients? Eficients. Pels metres i per la insol·lació. Per la coberta que té, la zona, l'orientació és molt important, si és completament sud, si és sud-oest, si només té nord. Llavors, tots aquests factors fan que hi hagi d'haver un estudi previ. És a dir, no contemplem que hi vagi un comercial a casa d'algú, li digui que ha de posar 10 plaques i li faci firmar un contracte. No. S'ha de mirar ben mirat perquè és una instal·lació que això t'ha de durar 30 anys com a mínim. Per tant, amb una despesa és molt més econòmic que fa 15 anys, però és una despesa important per a una família. Per tant, s'ha de mirar molt ben mirat. Un cop hem desgranat tot això amb la factura de llum, també demanem una foto del quadre elèctric per saber si és monofàsic o trifàsic, que molta gent no sap què té, llavors amb la foto del quadre elèctric. I també el que demanem és, si té pensat en un futur immediat, estem parlant d'un any i mig o així, tenir nous consums. Perquè si aquest és el cas que volen posar, per exemple, ara que diuen que el gas... Molta gent s'està deixant de... Clar, molta gent vol treure's el gas de sobre, es vol posar aerotèrmia o bombes de calor i tal. Clar, si això ho fas, si ara no ho tens... I afegir aquí no és recomanable, és millor prevenir aquest creixement des del principi. És a dir, si això ho tens pensat i ho has de fer d'aquí un any, fes-ho ara. Perquè si fem la instal·lació ara, tal com aquests consums que tu tens ara,
però d'aquí un any et canvies, si vols ampliar la instal·lació, t'haig de tornar a fer venir els instal·ladors, per tant et surt més car. Ara, si això ho tens contemplat d'aquí 4 o 5 anys, no hi ha problema. Totes les instal·lacions es poden ampliar. Normalment això és més per industrial que no. No. En el cas residencial, Sí, residencial. posar d'acord, per exemple, veïns d'una comunitat Clar, això costa una mica, Clar, aquí hem de diferenciar el que és residencial unifamiliar amb residencial d'edificis, un bloc, però pot ser un bloc o pot ser una casa que a dalt hi viu el fill i a baix hi viu els pares, i ja hi ha 2 comptadors. És a dir, a partir d'un sol comptador, la instal·lació ja és diferent. Llavors ja en diem instal·lacions compartides. Clar, la diferència és que hi ha molt tema burocràtic encara amb les compartides. Hi ha un tema que la instal·lació és diferent que la unifamiliar. Vols dir temes permisos? Permisos, amb les comercialitzadores, sobretot la distribuïdora. S'allarga molt. Llavors, la gran problemàtica és que tu pots tenir, tècnicament no hi ha cap tipus de problema, pots tenir la instal·lació feta, en 3 mesos la tens feta, però no pots començar a veure els fruits de tot això i de fer un autoconsum o que t'ho bonifiquin amb la teva factura de llum fins que no et posen uns tants % a cada comptador, la distribuïdora triga molt, llavors això és un fre que entre que ja... Aquest no comptaria com a un dels passos que posteriorment, és a dir, com el postvenda, per dir-ho així, no? És a dir, vosaltres això ho delegueu bàsicament ja... Clar, això és una cosa que no té res a veure amb nosaltres. Nosaltres fem la instal·lació, et dimensionem. I us és igual qui sigui finalment el distribuïdor o la comercialitzadora? Ens és igual. El que passa que sabem de la problemàtica. Clar, i això és una cosa que nosaltres no fem totes aquestes gestions. No podem anar trucant cada 2 per 3 a la distribuïdora dient com ho tenen aquesta gent? No, això són els clients que ho han de fer. El director de Sud, el Manel, va venir fa un parell o 3 de programes i li vaig preguntar bàsicament com era que havia batejat com a Sud. I diu, Sud és bàsicament la millor orientació que d'una instal·lació per les hores d'insolació que teòricament tenim aquí a Catalunya. Ho dic perquè amb algú que, per exemple, estigui en una residència i només doni una cara a nord, se li pot fer o realment no li sortiria a compte? Clar, aquí hi ha 2 coses. Es pot fer sempre que s'informi que l'eficiència d'aquella instal·lació serà molt més baixa que si ho tens a est-oest o ho tens un sud. Però sí que és veritat, per exemple, a la Unió Europea, Suècia, Holanda... Tenen poques hores de sol. Poques hores de sol i la seva insolació és com el nostre nord. I allà tothom en té. El que passa que s'ha de sobredimensionar molt més la instal·lació, hauríem de posar molts més panells a nord que a sud i, evidentment, a l'hivern baixaria molt més l'eficiència. Ara, que no es pugui fer, sí que es pot fer, però sempre jo crec que és un tema de transparència. S'ha d'informar que a nord tindràs totes aquestes dificultats. Si un pot triar entre est-oest o nord, evidentment li posarem est-oest. Si és sud, en vez de posar est-oest i podem posar sud, totes les que hi càpiguen, molt millor. Primer, perquè amb menys panells tenim més eficiència d'instal·lació. És curiós, perquè est-oest és el recorregut del sol durant un dia. Correcte. I dius, a sud hi ha més hores d'insolació que a est-oest. Sí, el que passa que sí que és veritat que hi ha gent que diu no, jo est-oest, per què? Perquè si tu mires la gràfica d'insolació, quan ho poses a sud, al migdia tens generació de molta energia. Llavors, est-oest no té tanta generació a aquestes hores del migdia, però en canvi t'agafa més a primeres hores i, per tant, la corba és més plana, però més llarga. Surt una mica com un empat tècnic, per dir-ho així. Bueno, l'ideal és sud. L'ideal és sud, sí, realment l'ideal és sud. Ara mateix, la demanda us està, diguem-ne, superant la possibilitat material de poder-ho fer en 3 setmanes, un mes? Sí, és a dir, qui ho fa en 3 setmanes és que no té molta feina. No té molta feina. Perquè realment hi ha molta gent que s'ho vol fer. També, clar, si comptes, des que es posa en contacte amb nosaltres el client fins que li van a fer la instal·lació, evidentment hi ha tota una sèrie d'una o 2 setmanes de tot això que dèiem, a nivell del projecte d'enginyeria, que el tècnic vagi a veure la casa, que vegi per on ha de passar els vessants, preguntar-li al client, escolta'm, aquí podem posar aquest inversor o no, o hem de posar a tal lloc, quin tipus de complicació pot tenir alguna casa. A partir de que s'assigna, diríem, o de que es tira ja endavant
tot sol ser entre 2 mesos, 2 mesos i mig. També és veritat que ara hem tingut una problemàtica a nivell mundial, que eren tots els microchips que et venien de Xina i que estava al port de Xangai, estava tancat. Llavors, sí que hi ha hagut molts problemes, sobretot en tema d'inversors, de logística, i llavors sí que fins que no ens arribaven tots els equips, sí que podíem estirar una miqueta més aquests dies. Però, en principi, nosaltres estimem entre 2 mesos i mig poder fer la instal·lació. Evidentment, tot això sempre, nosaltres tenim instal·ladora pròpia, per tant, tenim uns equips que podem posar d'aquí, treure aquí, sempre pots jugar una miqueta amb aquest tema. Ara que dius això de la instal·ladora pròpia, després de tu parlarem amb el Raül Rodríguez, que és el president de FEGICAT, que és la Federació de Gremis d'Instal·ladors, i em dóna la sensació que si més gent estés preparada, més gent trobaria avui en dia feina en el món de la instal·lació fotovoltaica. Segur. Nosaltres, no sé si fa 3 o 4 mesos, que permanentment s'està buscant gent que sigui instal·lador. El que passa que també t'haig de dir, la feina d'instal·lador és una feina dura. És a dir, un juliol a dalt d'una coberta... Més dur és no tenir-ne de feina. Evidentment, evidentment, sí, però em refereixo que tu t'hi pots... Ostres, va, ho fem i tal... En 3 mesos, potser pots fer un curs de formació... Nosaltres més que fem formació, però a més, el tenir instal·ladora pròpia, ja tens un equip que vas amb 2 que ja en saben, doncs amb un equip altre que tal. Llavors vas progressant i vas. Però sí que és veritat que costa perquè a la que trobem gent i tal, doncs no tothom després diu, ostres, això tal. Però bueno, de feina n'hi ha, o sigui, és que s'està buscant, contínuament s'està buscant molta gent per tema. Hi ha instal·lador, dins d'un equip d'instal·lació, hi ha els electricistes i tens els que posen més els panells, però es necessita gent, I és una problemàtica, també és veritat, és una problemàtica avui en dia. Doncs bé, desitjar-te bones festes, que em sembla que a més us toca ja al dinar d'empresa una salutació a tots els membres de Sud Renovables. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies, Xavi. El Xavi Vila ens ha explicat en aquesta primera entrevista, bàsicament, quin és el procés que se segueix quan un vol posar-se panells solars.